Definir una mica el que és el servei d'ajut a domicili. Aquest servei es presta a les persones i famílies en el propi domicili a través d'un professional. Poden ser de dos tipus. Serveis d'atenció personal que és directe a la persona, vol dir, per exemple, ajudar-lo a la higiene personal, vestir, desvestir, mobilitzacions, cura de l'alimentació, control de la seva medicació, per exemple, i, per altra banda, doncs, la neteja de la llar i el seu entorn. Té un objectiu clar aquest servei i és pues, fer realitat doncs, la voluntat de les persones que moltes persones ens diuen, i és a dir, ei, vull estar atès en el meu domicili, amb qualitat, no? Doncs aquest servei jo crec que porta doncs, un gra molt important, possiblement és el servei més important que tenim en aquest sentit, que acompanya doncs, tota aquesta atenció personalitzada en els propis domicilis. El servei es realitza a través de tres enquestes i un factor que me sembla que és també de qualitat és que les persones poden triar amb quina empresa volen treballar. A nivell de mostra, començarem explicant de que s'han realitzat 120 enquestes als domicilis dels usuaris. Les persones s'han triat aleatòriament, però sí que és cert que hem tingut en compte doncs, uns aspectes importants. Un era el tant per cent d'usuaris en funció de gènere, l'altre d'empreses en funció de l'empresa que estaven i del sector o lloc on vivien. L'enquesta es va realitzar a finals del 2012. El perfil de les persones enquestades, doncs el 70% són dones. A nivell d'edat, el 76% de les persones que han contestat doncs, tenen més de 75 anys i d'aquest 76%, el 45% tenen més de 85 anys. Això què ens indica? Doncs, que estem atenent una població d'alt envelliment. El temps que disposen del servei, la tendència és d'una temporalitat també llarga, és a dir, només un 16% de la gent doncs, fa menys d'un any que tenen el servei, un 23% entre un i dos anys, però un 22% més de 5 anys. Aquí ens indicaria una mica doncs, aquest acompanyament amb l'atenció també. A nivell d'enquesta, vàrem voler que valoressin doncs, una sèrie d'ítems, els més importants doncs, que ens valoressin el procés de la tramitació del propi servei, a veure què opinaven, les hores d'atenció rebudes i el preu que assumien, a veure com el valoraven, la valoració dels professionals que intervenien, que n'hem triat dos professionals de referència de les empreses i dos professionals del mateix consorci, i la satisfacció en general doncs, del servei, una puntuació. Una mica les conclusions serien 3 de cada 4 persones desconeixia el servei abans d'accedir-hi. Això era el que els regidors també deien, de que hi havia un desconeixement una mica important per part de la població a nivell d'aquest servei. Quan parlem del procés de tramitació, el 84% dels usuaris creu que el temps de tramitació és correcte, és a dir, des de que la persona demana el servei fins que el té, poden passar entre una, màxim dues setmanes. La gran majoria dels usuaris estan satisfets amb les hores que disposen, un 85% doncs considera que són suficients les hores que tenen. He tret una mica la mitjana per tenir una mica de referència i estaríem amb uns serveis d'unes 18 hores o més. La majoria d'usuaris opina que el preu que paga també és raonable, el 70% diuen que és correcte, i també la mitjana és de 5,50 euros l'hora. Esclar, és la mitjana, penseu que el preu està regulat en quant als ingressos que tinguin els propis usuaris. A nivell de professionals, que hem valorat la coordinadora de l'empresa, la treballadora familiar,
la treballadora social del Consorci i l'administració a nivell de facturació del Consorci, el professional més ben valorat és la treballadora familiar. Això és molt bona notícia, perquè és el professional que està atenent dins dels domicilis. És a dir, és el professional que contacta pràcticament quasi cada dia amb els usuaris. Seguit del treballador social, després. El 68% dels usuaris puntua un mínim de 8 al servei. Ningú suspèn el servei, només un 4% el puntua entre 5 i 6. La nota mitjana és d'un 8,3, ens ha sortit. Tots els indicadors de satisfacció dels usuaris doncs, gaudeixen d'una valoració positiva. I el que es valora més és l'accés de l'usuari als diferents professionals, és a dir, em costa connectar amb el treballador familiar, amb el treballador social, amb l'empresa, si tinc algun problema. Doncs aquest és l'ítem més ben valorat i seguit ens dona el resultat de la confiança amb el servei. La gent confia amb el servei. No hem detectat a nivell d'empreses cap diferència que ens pugui fer pensar que la valoració dels usuaris doncs, sigui diferent en funció del proveïdor que li presta el servei. És a dir, que les tres empreses tenen una valoració doncs, pràcticament igual. Això és molt important. Sí, perquè ens indica que bueno, estem allà mateix i això... també ens dona la certesa de que estem ofertant un servei a nivell de comarca doncs igual, sigui l'empresa que sigui. Per una referència diríem només de que a nivell del 2012 hem atès un total de 444 persones a nivell de comarca i com deia el regidor això ha suposat un total de 72.119 hores d'atenció, que Déu-n'hi-do, estem doncs, a un 4, pràcticament un 4% de cobertura, i això també està bé dintre dels estàndards. A veure, ara en aquests moments de les persones de més de 65 anys de la comarca, que són les 11.200, si mal no recordo, estem en un quasi 4%. Quina previsió hi ha? A veure, jo, amb la informació que disposo que ara en aquests moments, diria que la tendència és a que augmenti el servei d'ajut a domicili. No et sé dir quin tant per cent tampoc, però la tendència serà augmentar. També, de fet, per exemple, no sé, del 2011 teníem 58.000 hores, el 2012 72.000. És una causa... diguem, un canvi de normativa que hem tingut també amb la llei, tot s'ha de dir, relacionada amb el cuidador no professional. Com que han restringit una mica el cuidador no professional, la gent opta més per servei, i això vol dir més hores, més quantitat d'hores.